universitat, és un curs que fem totes les facultats, però a la nostra universitat té alguna característica diferent. La primera és que tenim al voltant de 600, entre 600 i 700 estudiants, per tant això no ho fa similar, perquè recull 5 graus i dos d'aquests graus tenen dos grups, per tant són en total 7 grups d'estudiants que entren de nou. I la segona característica seria que aquest curs en l'estudiant li donem dos crèdits ECTS. I això també ho fa diferent d'altres facultats. A més, per poder garantir o per poder assegurar-nos que l'estudiant ha entès o es mereix aquests dos crèdits de CTS, es va decidir des del primer dia de fer un examen al finalitzar el curs. Això podia ser cap d'una setmana, 15 dies, etc. Per fer aquest examen mobilitzàvem moltíssims recursos a la universitat. La primera era el nombre d'aules. Necessitàvem al voltant d'11 aules un dia determinat. Després necessitàvem al voltant de 22 professors TAs. Normalment eren TAs acabats d'arribar, molts d'ells estrangers, no parlaven un borrell de català ni de castellà, no sabien res de com anava, ni sabien pràcticament com funcionaven els exàmens tipus test, perquè era un examen tipus test. Després hi havia el tema de la correcció de l'examen. En alguns casos havíem estat fins a 4 i 5 hores per corregir els 700 exàmens, diferents grups, etc. Bé, també teníem tot el suport de la Secretaria d'Econòmiques, o sigui, portava molta feina. Després havíem de fer les llistes, penjar-les, fer exàmens de recuperació, perquè l'examen aquest, el resultat és apte o no apte. No hi ha nota, només han de passar. I els estudiants han d'aprovar l'examen sí o sí, perquè si no, no es poden presentar amb una altra assignatura que és anàlisi de dades, per qüestions de pla d'estudis. Per tant, aquesta era la situació diferenciada d'inici. Llavors, l'any passat, amb l'Aitor, de la factoria, vam començar a pensar en la idea de poder fer un examen online que ens estalviés tota aquesta feina de preparació, de recursos, etc. I vam provar, però no va acabar de funcionar bé. I aquest any, finalment, utilitzant el sistema iCloud o utilitzant el núvol, vam aconseguir fer un examen que ens ha anat molt bé i del qual estem molt contents, i és el que voldria explicar-vos com ha anat. Sí, el recurs del núvol era perquè l'any passat, quan ho vam intentar fer, vam pensar que el servidor de la universitat aguantaria el fet de que tinguéssim 150 estudiants que entraven cada mitja hora, perquè ho havíem organitzat, fèiem 150 estudiants cada mitja hora que anava entrant i sortint. I això no va anar prou bé. També ens vam trobar que potser no havíem donat bones instruccions, els estudiants van decidir fer tots l'examen a la biblioteca, per tant, en una hora determinada hi havia allà 500 estudiants fent examen, per tant, va ser molt complicat. I ja vam veure que havíem de modificar aquest apartat. En canvi, sí que la idea de fer un examen online era la idea, era allò que havíem de fer, i tampoc semblava una cosa que fos molt complicada, perquè hi ha moltíssimes universitats que ja ho estan fent des de fa temps. Per tant, aquesta era la idea, però la que havíem d'acabar. El procés va ser, a partir de l'experiència que ja teníem, veure tot allò que podíem millorar, senzillament. I aquest any el que ha estat és amb col·laboració directa i contínua amb la factoria, anar veient cada una de les fases. En les fases vam elaborar un manual d'instruccions, una manera com l'estudiant podia des de casa fer l'examen. Vam decidir que l'examen es faria des de casa un divendres a la tarda, amb monitorització constant des de la factoria i també per la meva banda, i anar veient, és a dir, l'estudiant tenia un manual d'instruccions molt clar, amb pantalles, molt ben fet, i només el que havia de fer era seguir el procés. Això es va fer bé. L'examen consta de 20 preguntes que surten aleatòriament d'un banc de preguntes que ja hem prèviament incorporat. Aquest banc de preguntes ha de ser molt gran perquè surten preguntes de forma aleatòria, i també són aleatòries les respostes. L'examen consta de 20 ítems i amb 5 respostes possibles, de les quals només una és bona. Bé, aquesta era en el mateix moment. Aquesta també fa una cosa que també m'ha semblat interessant, que és que en el mateix moment en què l'estudiant fa l'examen ja té la solució, i per evitar pensar que potser
hi hagi algun estudiant que no ho hagi acabat d'entendre, etc., aquells que suspenien se'ls donava ja l'opció de tornar a fer un altre examen al mateix moment, a les 6 de la tarda. Començàvem a les 4, de 4 a 6, i a les 6 hi havia una primera repesca. De fet, s'ha de dir que l'objectiu d'aquesta matèria és que l'estudiant sigui apte. No és que en sàpiga molt o poc, hem d'aconseguir que els estudiants hagin entès el que hem explicat i amb això en tenim prou. Llavors, si no aproven aquest examen, hi havia una segona convocatòria que era el divendres següent a la tarda amb el mateix horari i amb les mateixes condicions. Jo crec que és molt recomanable per a exàmens parcials, per a exàmens consecutius, quan per exemple una assignatura decideix fer exàmens setmanals, doncs es poden fer exàmens setmanals. S'ha de tenir en compte que els exàmens d'aquest tipus els estudiants els poden acabar fent en grup. Això s'ha de pensar. En el nostre cas era més difícil perquè els estudiants no es coneixien, acabaven d'arribar, s'havien vist un parell de dies i sí que podien haver-hi alguns acords, però era molt difícil. Amb exàmens que es facin amb assignatures regulars, doncs s'ha de tenir en compte, però també es pot pensar que si fan un examen en grup, també és una bona opció, en aquest en el qual s'ajuden mútuament. No sé si per un examen final, però per exàmens parcials o setmanals o quinzenals, jo crec que és fantàstic, és una molt bona idea. La més important és tenir un banc de dades molt gran. O sigui, la més important és que les preguntes siguin realment molt aleatòries perquè cada un dels qüestionaris per cada estudiant sigui ben diferent, ha d'haver-hi moltes preguntes diferents que no puguin... Que cada estudiant tingui realment preguntes diferents respecte al que pugui tenir al costat. Jo crec que hi ha una primera feina important que és tot aquest banc de preguntes. Després de no només és entrar a aquest banc de preguntes, sinó que és després actualitzar-les. És a dir, nosaltres abans de fer aquest examen vam revisar totes les preguntes que ja havíem entrat o que ja teníem d'anys anteriors i cada un dels serveis que participa en aquest curs va fer un repàs de si les preguntes encara estaven actuals o si eren ja preguntes una mica desfasades. Per tant, s'ha d'actualitzar el banc de preguntes i se n'ha de tenir moltes. Se n'ha de tenir 50, 60 com a mínim per 20 preguntes. Aquesta seria la idea. Per la resta, aprendre una mica el funcionament, que és bastant senzill, però també tenim el suport de la factoria, que hi és sempre i ens ajuda moltíssim. També crec que està molt bé per poder fer exàmens amb un dia determinat, una hora determinada, i que tu no siguis present. És a dir, aquells professors que per algun motiu no poden ser presents, doncs aquest tipus d'exàmens ben fets es poden fer a distància. I això crec que és una opció molt, molt, molt recomanable, molt bona. Aquesta encara no la sé, perquè nosaltres encara no hem fet cap prova. O sigui, sí que fem una enquesta en els estudiants sobre el curs i tenim una enquesta doncs, ja de 7-8 anys, des del primer any que estem fent el curs del FIU. Tenim una enquesta amb un total d'unes 400-500 respostes d'estudiants. Sobre això sí que podríem fer una... Crec que és una bona idea el que dius i potser sí que podríem enviar una petita enquesta als estudiants sobre què els ha semblat, no només el curs, sinó aquest tipus d'examen. Perquè els estudiants, sí que vull dir-ho, que no els sembla massa bé de fer un examen del CIU, però si l'examen és adequat, correcte, els resulta senzill, no han de venir a fer... Crec que és molt diferent de fer-lo des de casa, que no en pas tota la parafernàlia de fer un examen dels altres. Jo animaria tots els professors a que s'apuntessin a les TIC, que tinguin en compte que a l'inici porta més feina, perquè s'ha d'anar creant aquestes bases de dades de preguntes, però que la feina que es fa és una feina més interessant que no pas haver d'estar posant notes, fent llistes, etc. La feina és molt més interessant i a mi m'agrada molt més, em resulta molt més divertida. I per últim, animar a tothom que vagi utilitzant les TIC el màxim que pugui, perquè a part de que és el futur, és molt més divertit. M'agrada molt més.